Hola, jo sóc Vero Piqueras, sóc la vicepresidenta de la colla ecologista L'Arrel des de fa 3 anys i conec l'Arrel des de fa un poc més, des de 2013 aproximadament. Conec l'Arrel a través de la meva feina perquè jo treballo en el CRIS, en un centre de persones amb malaltia mental, i intentem iniciar un projecte d'horta amb ells i coneixem els horts comunitaris i urbans de la colla ecologista. A partir d'ahir comencé a conèixer l'entitat i bueno, m'encisa, m'agrada molt i em sorprèn totes les activitats que fan un grup de persones molt menut però amb moltes ganes de treballar la natura. I bueno, personalment treballo des de la part d'horts comunitaris, en el temps em faig coordinadora de l'àrea i bueno, crec que és un projecte molt bonic de l'Arrel perquè a nivell personal a mi m'aporta l'enriquiment i la possibilitat de donar a gent que en un inici no tenien contacte amb l'horta o no tenien possibilitat de treballar l'horta, tindre un espai molt proper del poble on puguem plantar les nostres coses i també treballar la part social entre nosaltres, no? Gent de diferents edats, de diferents llocs del poble que no es coneixien en un inici, no? Es coneixen a un espai com l'horta i treballen conjuntament, no? Jo crec que el treball en equip en l'Arrel és molt bonic i molt respectuós en cada un el que pot aportar, i això crec que és una cosa que és el que fa que l'engranatge funcioni, no? El que cada persona en cada moment es senta lliure de poder aportar el que puga en aquest moment i no sentir-se obligats a jo tinc que dedicar 10 hores a la setmana o tinc que estar els dilluns disponible, sinó conforme anem fent i anem treballant conjuntament i sempre recolzant-se i compartint les opinions, no? Ningú dirigís de forma autoritària, sinó que entre tots es decideixen les coses i això jo crec que enriqueix molt els projectes i les activitats que fem, no? I el sentir-se que qualsevol persona pot formar part d'aquest equip i que no n'hi ha que saber més. Jo de fet vaig entrar a l'Arrel i no tenia ni idea de res de natura i bueno, poquet a poquet vas formant-te i vas aprenent. Tinc diversos records significatius. Així mateix on estem, en este hortet, va començar això com un projecte del CRIS, que es van juntar en els horts, en aquesta zona del Llom on hi havia hortes, i tinc uns records molt bonics de quan van començar des de zero a obrir. Jo no havia pensat mai com es tindria que obrir una horta, i tant esta com les de dalt està des de l'inici, i em pareix superbonic i és supersatisfactori vindre i dir, mare meva, que això ho han començat unes personetes que així anava un banc a l'herb i ara mira tot el que n'hi ha i totes les possibilitats que han donat a gent, no? Persones com Isabel Pla van eixir d'aquest projecte, persones que també ara estan siguent conreu d'altres finques més grans, han eixit de projectes com aquest, i no sé, és molt bonic veure que persones, gràcies a aquests projectes, s'han pogut formar i han fet d'això una manera de viure i de treballar, no? I també això, persones que en un inici no tindrien relació, així s'ajunten, comparteixen l'espai i a mi això em pareix molt bonic, no? El poder tindre aquesta part social dels horts i el fer veure a la gent també que això és possible i que no fa falta que els bancals estiguen buits i construïts totes de rajoles, sinó que tenen moltes més possibilitats, no? El poder cada un fer lo seu i la il·lusió de cada persona quan comença, que ja tinc una tomaca, que ja tinc no sé què, és molt bonic. És molt xulo el veure això, que la il·lusió, ajudar a la gent a tindre aquesta il·lusió, no?